El Consorci Hospitalari de Vic ha emès aquest divendres les dades actualitzades de la pandèmia del coronavirus al nostre territori, unes dades que contrasten amb les que el mateix centre de salut va exposar el passat dimecres. La comarca ja supera la 60ª d'infectats i s'han detectat nous focus de Covid-19 en àmbits diferents fora del Consorci Hospitalari de Vic. D'aquests infectats, 37 són pacients i 24 són professionals sanitaris. La xifra, doncs, s'ha triplicat des de dimecres. La xifra de morts ja s'eleva fins a les 5 persones. A Sant Tomàs també s'han detectat casos dins del centre, en concret en un alumne de l'escola Estel i en 3 persones residents a les seves llars o ateses al centre ocupacional. El Consorci Hospitalari de Vic ha pres mesures per reorganitzar l'assistència als pacients per tal d'adequar els recursos i espais a la demanda creixent. L'atenció d'urgències d'atenció primària es farà a l'ambulatori, a la plaça de la Divina Pastora, de manera que a l'hospital només s'hi enviaran les emergències més greus. Els pacients ingressats a l'unitat geriàtrica d'aguts es traslladaran a l'Hospital de Manlleu o a l'Hospital Universitari de la Santa Creu. També s'habilitarà una segona unitat de cures intensives i un dispositiu per informar millor a les famílies confinades de l'estat dels seus malalts ingressats a la UCI. En aquest sentit, la consellera de Salut, Alba Vergés, ha explicat que prioritzaran el criteri clínic i poblacional a les UCIs. Augmentar aquesta capacitat del sistema sanitari i, evidentment, ajuntant sota el sistema públic la capacitat que també tenia el sistema privat a Catalunya. Aquesta és una, però això no és suficient si no treballem des d'altra banda. I, per tant, nosaltres estem treballant per aquest confinament total de la població a Catalunya. Queda't a casa, mantén les mesures d'higiene, mantén el distanciament social. Aquesta és l'única manera de que aquesta tensió cap als nostres hospitals i, sobretot, per les unitats de cures intensives pugui ser reduïda. Posant un especial èmfasi quan hem explicat el queda't a casa, que és la manera no de protegir-se individualment només, sinó, sobretot, de protegir-nos com a comunitat i de protegir aquelles persones més vulnerables que amb més nombre necessitaran també de les unitats de cures intensives. Segons dades emeses pel govern de Catalunya, ja hi ha més de 3.250 infectats i 82 morts. A Espanya, la xifra supera els 20.000 infectats i més de 1.000 morts. Tot i així, de dijous a divendres, la corba d'infecció va reduir-se, un fet esperançador pels investigadors.